Ja per últim anem a veure com és el funcionament o quin és el funcionament del qüestionari i quan el resolem com ens puntua i com es dona la puntuació. Des de la pantalla principal altra vegada, els meus cursos, Hayden Cursos, crear una tasca i me'n vinc a qüestionari de prova. En qüestionari de prova, si vull veure com funciona, puc posar-li continuar la darrera previsualització. Havia fet una previsualització abans que podria continuar, però en aquest cas seria previsualització. Així seria com es quedaria el qüestionari. En la part superior dreta teniu les preguntes. Si jo punxo damunt de cada pregunta no és necessari que conteste per a passar a la següent pregunta. Puc fer un recorregut per les preguntes abans de començar l'examen i puc començar una altra previsualització, puc passar les pàgines passant per ací. Com vegeu, les preguntes quan no estan acabades apareixen totes en blanc i ara veureu el que passa si jo començo una pregunta. Calcular esta, anem a treure un 10, així ens puja la moral una miqueta. Així estaria el coll, així estaria el blanc i així estaria el barret. Com vegeu, si passa a la pàgina següent, aquesta pregunta ha canviat de color, s'ha quedat en gris, com a que la he acabat de contestar tota. Així faria el mateix, faig el puzzle, faig el mapa i faig l'Enric. Passaria a la pàgina següent, es tornaria a quedar la pregunta contestada. Esta, per exemple, la vaig a deixar per contestar sencera. Si jo canvio de pregunta, com vegeu, me marca com que la pregunta no està acabada i que hauria de tornar a ella per acabar-la. I esta anem a fallar una de les respostes per a que comprovem que realment ens descompta aquest mig punt de la pregunta. Anem a deixar aquesta pregunta per acabar i anem a deixar esta amb una resposta incorrecta. Ara posaríem acabar l'intent. Si no estiguera segur i volguera repassar, podria tornar a l'intent. Com estic segur de que vull acabar, així m'indica concretament que tinc una resposta no vàlida o incompleta, que en aquest cas és la pregunta 3, però envia i acabe i directament ja me dona el resultat que he tret. Com vegeu, he tret un 7,1. No està mal, no està malament, que és una notable, no està mal. Val. Aleshores, la pregunta aquesta estaria correcta, m'indica que està tot en verd. La pregunta segona estaria correcta també, perquè està tot en verd. En esta pregunta m'indica que he fallat o no he posat les que fallen i me posa la resposta correcta sí. I en esta pregunta, com vegeu, puntuació 0,50 sobre 1. He contestat 3 preguntes correctes, però m'ha descomptat 0,50 de les preguntes de la resposta que he contestat malament. Posaria acaba la revisió i d'aquesta manera és com puc veure un examen. Esta nota directament aniria al perfil del professor en el cas de que fora un alumne. Fins ací l'explicació.